Estem aquí al restaurant del Drac de Calella. Soc Raül Balan Ruscalleda, soc el responsable del restaurant El Drac de Calella i surto en el calendari social de Mas Albornà 2020. És molt important la diversió i el bon rotllo a la cuina, sobretot per treballar, perquè treballem moltes hores junts amb molta gent i aquesta manera de la diversió hi ha una manera més agradable de treballar i tota aquesta diversió al final es plasma en el plat.